He tingut ens amor en tot cas ho sento molt llargs romances cap a la intimitat grans projectes i societats el millor que he fet mai és ma base d'operar les brases són fruit d'un foc intens que queda en el moll de la fusta i n'és pas baixa la brillantor però no pas la calor per això són les brases de l'amor.